Jo coordino que tots els equips, que tot el material, que totes les persones i que tota la programació estigui adequada per començar la jornada cada dia. En un quiròfan el més important és que hi hagi molta comunicació entre tots els equips, perquè tots som parts molt importants de poder exercir la cirurgia i que el pacient estigui en òptimes condicions de seguretat. La meva feina cada dia quan arribo, soc la primera en arribar d'infermera, trec tota la programació i organitzo els boxos depenent de la programació. Programació quirúrgica del dia. Quan ja arriben els pacients, comprovo tota la documentació, els consentiments de la intervenció, les proves analítiques, electros, que estigui tot correcte. Sempre m'havia agradat el món sanitari. Sí que vaig començar primer la carrera de farmàcia, però al final em vaig decidir per infermeria i des del moment que vaig començar les primeres pràctiques estic encantada. Mi función básicamente es estar en todo momento, acompañar al paciente desde el inicio hasta el final de la intervención. Mi trabajo consiste en la preparación de todos los quirófanos, preparación de pacientes y comprobar que todo esté perfecto a la hora de realizar la cirugía. En un quirófano es muy importante el trabajo en equipo para poder brindarle al paciente la seguridad, que es lo más importante, la seguridad del paciente, tanto sea como en privacidad o a nivel quirúrgico. Y es la tarea más importante que tenemos que realizar todos en equipo para que el trabajo salga bien y para que no haya ningún problema. Lo más importante de la cirugía ambulatoria es la agilidad, el dinamisme i que hi hagi molta comunicació entre totes les parts que formem part de la CMA. És a dir, un pacient, si no està ben, si no hi ha agilitat a l'admissió, no t'arriba. Si no està bé al preparatori, tampoc t'arriba, falten coses. O sigui, tot és un engranatge que ha de funcionar tot molt bé per poder començar l'hora i després la part del meu personal. Això està clar, que tot és agilitat, dinamisme i comunicació. Això és el més important. A mi el que més m'agrada de la meva feina és el tracte amb el pacient. Acompanyar-lo quan arriba, si està nerviós, tranquil·litzar-lo perquè entri al quiròfan tranquil. I aquí, com que és cirurgia ambulatòria, que molta gent marxa a casa, els consells d'anar a casa, el que poden fer, no fer, quines són els motius d'alarma per als que haurien de venir d'urgències i que marxi bé cap a casa seva. El més satisfactori és veure que surt bé una programació, ¿vale? Que el personal està content, que està satisfet i que utilitzem totes les mesures que tenim perquè el pacient surti perfecte, o sigui, que entri millor, o sigui, que surti millor que ha entrat. Ha sigut operat amb tots els criteris de seguretat, amb tots els protocols, o sigui, que el pacient surti perfecte. Aquesta és la meva satisfacció i sortir on time, ¿vale? Perquè tenim una pressió també assistencial, això és evident. Lo más satisfactorio de mi trabajo es ver al paciente salir con una sonrisa en la cara y ver que todo salga muy bien, que toda la cirugía salga bien y sobre todo ver salir al paciente contento, porque lo ves entrar nervioso, incluso llorando, y salen de aquí con una sonrisa en la cara, lo más importante. No me lo imagino sin enfermería. Imposible, yo diría. No sería un quirófano. Un quirófano sin enfermería sería un quirófano imposible.